Sembla una nit inaugural de veritat, no? Després de temps que en teníem moltes ganes, sembla que tots tenim ganes d'això, de trobar-nos, d'estar a l'aire lliure, de veure uns bons espectacles d'altíssima qualitat, i aquest és l'inici del Grec, encara queda molt, o sigui que esperem que sigui un estiu fantàstic i al principi també d'una tardor meravellosa. Home, la inauguració del Grec és el començament de l'estiu i és l'arrencada de l'energia i de la vitalitat que té aquest festival, o sigui que als teatres plens i sobretot al Grec. Acabo de viure una nit meravellosa amb una companyia fantàstica, a més és la inauguració del Grec, amb un nivell meravellós i estic molt contenta d'estar aquí i espero que això també es faci remuntar tot el sector, que necessitem moltíssim que les coses s'animin molt. Animo tothom a venir al Grec i a la resta de teatres. Una nit d'estiu, teatre a l'aire lliure, uns jardins espectaculars, la ciutat als seus peus, i un espectacle d'altíssima qualitat per inaugurar un any més aquest Grec que torna, ara sí, en plena normalitat. Què més es pot demanar? Jo crec que poca cosa més. Per tant, una festa que comença tot just ara i que s'acaba a final de juliol amb el final d'un festival obert a tot i a tots els públics i a tots els gustos. Que ho disfruteu. Tant musical com a nivell de dansa és impressionant. Jo crec que val molt la pena veure-ho, perquè és molt difícil veure-ho aquí a prop, no? Són gent que té molta trajectòria, molts anys d'història, i realment són savis de la dansa. Per mi el que ha representat és pensar que feia un any estrenàvem una cosa en la que hi havia participat, Carrer Robadors, i recordava els nervis que havia passat, i quan he vist aquesta paret de gent enorme, hòstia, he pensat que clar que els havia passat. I avui ho he viscut amb molta més tranquil·litat i ho he disfrutat molt. Uns ballarins i ballarines fabulosos i res, i a més ens han convidat a un gin tònic, així és que què massa poder pedir per empezar el verano. Fa molts anys que vinc a l'estrena del Grec i és molt impressionant. Tinc la sensació que tota la ciutat que vibra per l'art, i que ja sigui per la dansa com avui, o pel teatre, o per la música, hi són. Em dóna la sensació de pertànyer a una col·lectivitat que estima les arts, no?, i que s'emociona. I clar, té aquesta disposició que et gires i els veus a tots i és tan emocionant mirar l'escenari com mirar les cadires, com mirar la gent asseguda. Per la ciutat és fantàstic, ho comentàvem, que és una nit molt màgica i que comença, i més després de la pandèmia, de cop i volta retrobar-se amb tanta gent, tants col·legues, que la ciutat reneix d'una vegada i veiem un espectacle de dansa fantàstic. O sigui que és una nit irrepetible. Jo crec que qualitat, art en viu i trobada són tres paraules que ens faran que ens aixequem del sofà i córrer cap a veure espectacles meravellosos.